parlarem de quins són els ocells més coneguts del delta. Quins són els ocells més coneguts al delta? Ànec blanc, gavina costa, flamenc, pit-roig, puput, abellerol, blauet i bitó. Quants ocells han vingut a passar l'hivern al delta? El Parc Natural del Delta de l'Ebre, l'any 2022, s'ha registrat la xifra més alta dels últims anys amb un total de 317.425 aus aquàtiques hivernals. El grup més nombrós ha estat el dels anàtids, 181.333 exemplars, que representa el 57,1% del total. Gràcies per estar amb nosaltres i per la vostra atenció.